On està la palanca? Haha, la tenim. El boss estarà orgullós de nosaltres. James, el teu mòbil. Sí? Vale, ara hi vaig. Que ha passat res, James? Ladies. Que has de marxar, James? Que no havies quedat amb mi? Haig de complir amb el meu deure per la pàtria. Hasta la vista, baby. Welcome to Scotland. Comprovi-ho ara mateix, mademoiselle mi logo. D'accord, me'n cuidaré immediatament, mon general. Endavant. Què passa, general? Algú ha robat els CDs de General, el xef gelatier de la reina. I qui és tan ximple i fa alguna cosa així? Badguy. No és una marca de gelats, això? El nom ens ho diu tot. Creiem que els seus homes van entrar ahir a la nit al London Tower i van robar els CDs. La seva missió: trobar els CDs o destruir-los. Per què em mira així? No es treu mai aquestes ulleres de sol? Només en moments especials. I per què això? Impressiona més a les noietes. Vull dir, als altres agents. El doctor de la foto li donarà tot el que encara necessita. Hola, doctor. Hola, 007'5. M'has de donar tot el que necessito per la meva nova missió. Per exemple, això. Un bombo de caramel? L'aixafes saboteja aparells electrònics. Ah, d'acord. I què més? Aquest megacotxàs. Wow! Bon dia. Bon dia. Voldria parlar amb el doctor Badguy. Doctor Badguy, una visita per vostè. Bon dia. Soc Blond, James Blond, inspector de sanitat. De què hem de parlar? Té alguna entre les dents. Què diu? On? Ai, la màquina de gelat! Doctor Badguy, pot venir, sisplau? Blond? Blond! Tots a dinar! Ei! Aquí, 007'5. Necessito ajuda! Necessito ajuda! Alarma! Amb 007'5 necessita ajuda! Sí, ho has fet perfecte. Sí, jo també t'estimo. Adéu! General, hem rebut una misteriosa postal de 007'5. No sabem d'on és. Què en sap? Ens preocupem molt. Tranquil·litzis, agent. No li ha passat res. Està fet vacances. Enlloc s'està tan bé com aquí amb vosaltres, ladies. T'hem trobat a faltar molt, James. Ai, la vida és dura.